Hola, bon dia a tots i benvinguts a una nova classe de socials. Bé, en la classe d'avui serà curteta, val? Perquè anirem a les activitats del final, val? A la pàgina 56. Bé, estem acabant ja el curs, bé, estem acabant el tema i la setmana que ve ja és l'última. Aleshores, avui acabarem el tema i la setmana que ve farem alguna activitat un poquet diferent, en plan de consciència i de més. Bé, l'activitat 1 de la pàgina 56 observa i relaciona cada imatge amb un sector econòmic. Val? Recordem que estava el sector primari, el secundari i el terciari, val? Depenent de lo que feren. La segona, escriu el terme que refereixen a aquestes definicions, val? Tipus d'empresa que en treballen més de 500 treballadors. Val? Serà petita empresa, mitjana empresa o una gran empresa. Val? Activitat econòmica que permet els béns produïts arribar a les persones. Val? Ho busquem i únicament hem de numerar, hem de dir el que perteneixen. Activitat 3, quin element de l'activitat econòmica representa cada una d'aquestes imatges. Val? Pues, així tenim transport, alimentació, val? Bueno, anirem a veure quin element de l'activitat econòmica. Activitat 4, val? Copiarem el requadre, el tipus de recurs que refereix, humà, material o financer, la gasolina per als camions de repartiment. És un recurs humà, és un recurs material o és un recurs financer? Recordem que el recurs financer eren diners, val? Tot el que foren diners i de més. Pagaments i de més. I bé, i el 5, completen el quadre en aquest esquema amb les paraules següents: inversió, ingrés, estalvi, despesa. Val? Mirarem a veure què era la inversió, què era l'ingrés, què era un estalvi i la despesa. Val? Recordeu la diferència entre inversió i estalvi. Bé, doncs això seria tot referent a les activitats i vos deixo la solució del repte d'ahir, val? El dels cercles, i avui anem a veure la més llarga. Quina línia diries que és la més llarga? Val? Mirem més o menys i a veure si sabem quina és la més llarga. Doncs bé, això seria tot per avui. És un vídeo curt, però bé, és el que és i ja està. Val? Ens vegem el proper dia. Adeu!